soc Dani Martínez, la meva web és danimartinez.eu. Aquí trobareu els enllaços als meus canals de YouTube i la informació de contacte i el que necessiteu. En aquest vídeo us vull explicar sobre la meva manera de fer mates, una cosa que va ser de les originals que em va moure una miqueta a pensar en aquesta manera de fer que he anat desenvolupant. Mireu, en una ocasió va arribar a mi un test científic que estudiava la meva dona, que posava alguna així com filogènesi i ontogènesi del sistema nerviós. Era un test que explicava com els humans havíem arribat a tenir el sistema nerviós que teníem, i ho abordava des de dos aspectes. Un era això de la filogènesi, que era com havien evolucionat les diferents espècies, des dels peixos, els rèptils, els mamífers, els primats i fins que vam arribar a ser homes, com havia evolucionat el sistema nerviós. Això era la filogènesi. I aleshores parlava d'una altra cosa, que era la ontogènesi, que venia a ser com l'ésser humà arriba a desenvolupar des que és un fetus fins que és un adult, com arriba a desenvolupar el seu sistema nerviós. Hi havia unes imatges que eren molt curioses, perquè el sistema nerviós, a dintre del fetus, i després quan el fetus es desenvolupava fins que era un nadó, doncs anava agafant les mateixes formes que havia agafat l'home amb la seva evolució com a espècie. O sigui, era molt curiós, vull dir, perquè quan era un fetus, una de les imatges que em va impactar és que la imatge era molt semblant a la d'un amfibi, a la d'un tritó, per exemple, i això es anava desenvolupant. I això em va donar molt a pensar amb el que, així com l'espècie ha evolucionat per arribar a tenir el sistema nerviós que cadascun de nosaltres té, cadascú de nosaltres ha fet aquella evolució, amb la seva pròpia creació, diguéssim. Aleshores vaig pensar, a l'hora d'aprendre matemàtiques, cadascú de nosaltres com aprenem matemàtiques, I em va semblar que era molt bo tirar enrere i veure com ho havia fet l'espècie humana, com havia anat aprenent matemàtiques l'espècie humana, I vaig preguntar-me com van començar els homes a fer els números, I clar, és curiós perquè resulta que els homes vam començar a comptar coses que necessitaven comptar. Per exemple, quan hi havia intercanvis, el neolític, que començaven a haver intercanvis perquè ja començava l'agricultura i la ramaderia, doncs potser intercanviaven, no sé jo, 10 pastanagues per 2 enciams, Això obligava a comptar les pastanagues i a comptar els enciams. Més endavant, quan van començar a tenir ramats i havien de comptar els caps de bestiar que tenien, comptar els animals, potser eren més nombrosos, aquests ramats. I què van fer? Van començar a comptar com compten els nens petits. Fixeu-vos que moltes vegades compten amb els dits de les mans, Doncs suposo que l'home va començar a comptar amb els dits de les mans i va dir 1, 2, 3, 4, 5, se li havia acabat una mà, 6, 7, 8, 9, 10, i ara se li havien acabat els dits per continuar comptant. I què va fer? Doncs va recórrer a una pedra que tenia per allà i va dir, he comptat 10 un cop, i va posar una pedra en algun lloc i va tornar a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, se li havien tornat a acabar, agafava una altra pedra i la posava en algun lloc. D'aquesta manera van sortir les desenes, per aquesta agrupació natural que tenim. Fixeu-vos que així com l'home va començar a aprendre d'aquesta manera, els nens moltes vegades compten amb els dits de les mans per ajudar-se fins a arribar al 10 al principi. Doncs jo ho trobo molt curiós, no sé vosaltres què us sembla, però a mi em sembla un paral·lelisme amb això de la filogènesi i la ontogènesi, que així com aprenem com a espècie, individualment també és possible que sigui natural aprendre d'aquesta manera. Aleshores, fixeu-vos en una altra cosa. La paraula càlcul ve del llatí calculus, i un càlcul és una pedra. De manera que quan calculem, el que voldria dir la paraula càlcul, originalment, voldria dir fer anar càlculs, fer anar pedres. De manera que calcular podria ser agrupar pedres, ajuntar-les quan volem sumar 4 més 2, per exemple. Això seria calcular.
Per això trobo important, o ja veureu en altres vídeos, que alguna de les coses que proposo, doncs, no amb pedres, però potser amb llavors, amb taps d'ampolla, amb el que tinguem per casa, doncs podem comptar amb objectes. Val? Després d'això, hi ha hagut l'escriptura dels nombres. No? L'escriptura dels nombres també té la seva història, no sempre els hem escrit de la mateixa manera. Els romans els escrivien d'una manera que avui a nosaltres ens resulta molt poc pràctica. No? I després la numeració àrab doncs, ja va ser un salt molt important, en fi, no? Però que primer vam passar pel càlcul, diguéssim, pel fer les pedretes, i després vam passar als nombres, no? I jo proposo, d'alguna manera, que fem això mateix, amb els nens que aprenen a fer matemàtiques, que primer aprenguin el concepte d'agrupar, aprenguin a comptar les pedretes, a fer servir unes pedretes d'un color per comptar les unitats i d'un altre color per comptar les desenes, i d'aquesta manera aprenem a calcular. I després podem passar-ho al paper. El paper, al final, la numeració escrita és un llenguatge, no? Igual que quan tu, per exemple, pensem en el concepte de cotxe, no? Si jo ara et dic cotxe, doncs tu se té al cap una imatge de cotxe, d'un cotxe, el que sigui. Possiblement sigui el teu, possiblement era el que tenien els teus pares quan eres petit, no ho sé. Hi haurà un cotxe que per tu doncs, és la simbologia que ve al teu cap quan jo dic la paraula cotxe. Jo t'estic parlant del concepte cotxe i tu et fas una imatge del cotxe. Però t'ho estic dient amb un conjunt de fonemes, amb un conjunt de sons que en cada llengua són diferents, però que estan simbolitzant una idea, no? Que és la idea del cotxe en aquest cas, no? En català doncs, escrivim una G, una O, una T, una X i una E, no? En un altre idioma doncs, s'escriurà d'una altra manera. Fixeu-vos que tenim el concepte, la teva imatge particular, després aquest concepte en cada idioma està representat amb una paraula, que és un conjunt de fonemes, ¿vale? I després aquests fonemes s'escriuen, es representen gràficament d'una manera o d'una altra, perquè en tots els idiomes no és igual, hi ha paraules que sonen d'una manera i aquell so es representa amb unes lletres, amb unes grafies diferents en un idioma que en un altre, i en les seves normes d'ortografia i això, no? Doncs mireu, els nombres, per exemple, aquestes operacions que he fet en un altre vídeo, no? Aquests nombres estan representant també un concepte, però un concepte una miqueta més abstracte, que és una quantitat. Nosaltres necessitem arropenjar-ho amb el dir una quantitat de què? O sigui, per exemple, aquí hi ha 123, no? Doncs 123 seria una quantitat important de coses, 123 coses, no? És molt bo que ens fem una idea de quan són 123 coses, 123 llenties, 123 grans d'arròs, 123 coses, 123 cotxes, per exemple, que faria un volum important. Doncs tenim un concepte que en aquest cas és una quantitat i a més, aquí sí que tenim una certa, diguem-ne, sort, no sé si és una sort, però jo crec que sí, i és que això és bastant universal. A la Terra, en diferents idiomes, els nombres els expressem de la mateixa manera. Igual ho expressa un italià, un francès, un anglès. En diferents idiomes els nombres s'escriuen de la mateixa manera, no? I a més les operacions ja bastant entesa en expressar-les també d'una manera similar, encara que hi ha vegades que la tradició cultural d'un país o d'un altre, doncs potser una operació com la derivada s'expressa d'una manera diferent, no? Però les operacions més bàsiques ens entenem tots, no? Quan les expressem. O sigui, que el que és la grafia és un llenguatge per mi. És una grafia, una manera d'expressar un concepte. I a més aquí té una significació la postura, el lloc que ocupa cada dígit, no? Però no deixa de ser una representació d'un concepte, igual que quan dic cotxe o escric cotxe i tu llegeixes, és la representació d'un concepte, no? I aquí l'important és el concepte. Pensem quan ensenyem a un nen a parlar, val? De fet, no sé si l'ensenyem molt a un nen a parlar, o sigui, no necessitem un temari i fer tota una sèrie de coses, sinó que amb immersió en la vida quotidiana el nen acaba dient cotxe i acaba entenent que aquell conjunt de sons és la paraula que representa aquell concepte que ell té dintre del seu cap i que a més és individual, és diferent per cada persona segurament, no? I després haurà d'aprendre les normes d'ortografia i el com s'escriu i dominar
el traç per poder representar escrit aquell concepte que he adquirit, no? Però no fem res molt especial per ensenyar-li a un nen què és un cotxe. Potser alguna paraula més abstracta, com pot ser amor, pau, és més difícil d'explicar-li i potser li requereix més temps adquirir aquest coneixement, però tothom l'acaba adquirint, no? Doncs amb les matemàtiques és una miqueta igual, vull dir, al fer una suma, si ho fem amb pedretes, és una cosa fàcil, és dir, ho ajuntem, no? I després les comptem. Després el que és una mica més difícil potser és explicar-li com representem aquestes quantitats, no? Per això dic que és més fàcil fer les sumes, per exemple, per parlar de sumes, és més fàcil fer-la amb pedretes, amb llavors, i després veure com ho escrivim i per què ens en portem una, i explicar això a partir de l'experiència que no directament a partir de la simbologia. De la mateixa manera que és més fàcil que el nen entengui el que és un cotxe a partir d'una imatge que ell ha vist, d'una experiència que ell ha tingut, que no si tu l'intentes explicar què és un cotxe sense ensenyar-li mai un cotxe, no? És més fàcil que ho vegi, que hi viatgi, que ho visqui, i aleshores saber que allò, lligat amb aquella experiència, es diu cotxe, és molt més fàcil. Doncs aquí els conceptes importants de les matemàtiques són doncs, que si la suma, la resta, les operacions, com les fem, com funcionen. Si això ho fem a partir de l'experiència, és més fàcil que si ho fem a partir del llenguatge. I per això doncs, jo he tingut aquesta teoria de les matemàtiques manipulatives, que no soc únic, hi ha molta gent que ha desenvolupat moltes coses amb això, i jo el que us explico és de tot el que jo he après i coses que jo mateix m'he inventat o he pensat que podien ser bones, doncs compartir-les amb vosaltres perquè les pugueu fer servir. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Si és així, doncs cliqueu en me gusta, compartiu i subscriviu-vos al canal. Moltes gràcies.